Jo n'he dit molt gran. Estic aquí. Oi, però què feu? A veure... Voleu callar? Silenci. Que tothom estigui lloc. A veure, algú ha trobat la meva Que no hi hagi nervis. sabates, meves... Prou! El maquillatge verd. Que l'orquestra no ens sentirà. I no podem començar mai. Prou! Silenci! Algú té... Mestre! Música d'obertura de teló! Redobles de tambors! El Sabanela! No comptava quines ningú, quines fan, quines surt, quines gai. Notava dintre tot. Fora. Oh! Bé. Em presento. Jo soc en Pepet
gitano. Sí, mestre conductor de mules i mulasses, insigne presentador i narrador de contes i folòrnies, altrament dit, contacontes. Avui, 26 d'abril del 2015, la ciutat de Girona ha quedat presa per unes meravelloses bèsties que podeu contemplar aquí al davant vostre. Com podeu veure, aquí, a la meva dreta, carregada d'escallarins, la mulassa de Reus. Sí, la mulassa de Reus. Aquí. A la meva esquerra, una de petiteta, la mulassa de Sant Feliu de Pallerols, que sabeu què m'han dit? Sabeu què m'han dit? Que menja moltes i moltes cols. Sí. Aquella tan virulada, aquella tan majestuosa que allà hi porta una dama i un cavaller a sobre les seves espatlles, una mulassa de l'altre costat dels Pirineus, i s'anomena la Pulent de Piscines.